Ets mal. El passat 31 de maig es va constituir el Consell de Cultura del Maresme, un consell organitzat pel Consell Comarcal i que situa la comarca com a la primera catalana en comptar amb un organisme d'aquestes característiques. Avui ens visita Marc Bosch, ell és conseller de Servei a les Persones al Consell Comarcal, per explicar-nos tots aquests detalls d'aquesta arrencada. Com estàs? Benvingut. Moltes gràcies. Molt bé, molt bé. Passant molta calor, però és el que toca ara. Conseller, té molta feina perquè sempre acabem parlant amb vostè en aquest laberint final. Toca molts temes, eh? Sí, a Serveis a les Persones toquem educació, habitatge i també cultura. I que són temes sempre que estan d'actualitat. Cultura, eh? És el germà petit, però ara l'estem intentant fer gran. Es faci gran, no? Sí, i tant, i tant. Molt bé. Parlàvem de l'arrencada d'aquest Consell de la Cultura del Maresme. N'hem parlat també alguns dies nosaltres a la nostra roda informativa, però explica'ns una mica en què consisteix. A veure, això és un òrgan de participació en què volem posar... Bueno, hem fet seure en una mateixa taula administracions, les institucions de la comarca, que són ajuntaments i el Consell Comarcal, i persones representants dels diferents àmbits de la cultura, que en una mateixa taula doncs puguin debatre, avaluar i fer propostes en cada àmbit cultural. Què és cultura? Hi ha gent que... Bueno, la cultura és molt àmplia. La cultura és música, la cultura és cinema, la cultura són arts plàstiques, la cultura és patrimoni cultural, és arqueologia, és música, és museus, arxius, la cultura és tot. Per tant, aquest òrgan de participació serà el que vulguin, de fet, les persones que en formen part, sí, des del plenari, que és el que vam constituir el 31 de maig, i ara estem en procés de constituir els grups de treball, que es pot incorporar molta més gent. Per tant, la utilitat d'aquest òrgan i els objectius, el que treballa, els resultats que en surtin, dependrà de la gent que en formi part. Has parlat d'aquests grups de treball, que en seran 5. Explica'ns com es divideixen. Els hem intentat agrupar de manera teòrica, perquè després es poden ampliar, es poden dividir o es podem suprimir depenent del que proposi doncs, els membres. Hi ha llengua i literatura, hi ha patrimoni cultural. El patrimoni cultural doncs inclou arxius, arqueologia, museus, etc. Hi ha arts plàstiques i visuals, hi ha arts escèniques i musicals, que inclou també el teatre, el circ, la música, etc. I me'n falta un. Mira, hem dit arts escèniques i musicals, sí, arts plàstiques i visuals, cultura popular i tradicional, llengua i literatura i patrimoni cultural. Cultura popular i tradicional, doncs que són des de puntaires, a diables, a geganters, a castellers, etc. Són macroàrees. De fet, els mateixos membres que composin aquests grups ja determinaran si han de seguir treballant plegats o volen separar-ho o volen fer nous grups. Nosaltres, com a Consell Comarcal, ara hem activat aquesta eina. Una eina que, com has dit, és novedosa, perquè no hi ha cap altre Consell Comarcal, no hi ha cap altra comarca que tingui un òrgan com aquest. I s'inspira, de fet, amb els consells municipals. Hi ha molts municipis, sobretot ajuntaments grans, que tenen aquests òrgans de participació on les entitats del municipi fan propostes o participen en l'organització d'esdeveniments culturals. Doncs això pretén fer-ho a nivell comarcal, perquè cada vegada més hi ha més projectes supramunicipals, hi ha més projectes que agrupen municipis o des d'ajuntaments fins a entitats que col·laboren entre elles. El Consell Comarcal, que és un organisme, és una administració que no té competències nates en cultura, el que fem en cultura és delegat pels ajuntaments o per la Generalitat, el que pot fer és d'aglutinador, de paraigües, de tots aquests projectes culturals. En aquesta línia, doncs aquest any també hem obert una línia de subvencions que està ara en marxa, em sembla que s'acaba el dilluns la convocatòria, subvencions per projectes culturals d'àmbit comarcal o que abarquin més d'un municipi. Per tant, l'aposta del Consell Comarcal a aquest mandat en quant a la cultura és forta. Com he dit,
dins de l'àrea de serveis de les persones és el germà petit, sí, però l'estem intentant fer gran de manera que a finals d'aquest mandat, que serà l'any que ve, i sobretot el mandat que ve, doncs, pugui esdevenir una eina útil per tota la comarca. Conseller, ara mateix aquests 5 grups que ara explicàvem de treball, els 5 inicials, perquè després, com deies, es poden anar moldejant, no?, i es poden anar adaptant, estan oberts a la participació, és a dir, que si algú està interessat en participar-hi, pot fer-ho. Exacte, a la pàgina web del Consell Comarcal, doncs, hi ha un espai on la gent s'hi pot apuntar, ha de posar les seves dades personals i inscriure's en un dels àmbits, una mica explicar també quin és el seu coneixement i què pot aportar, i en principi tothom està convidat a participar-hi. Ara estem conformant aquests grups. Els primers membres són gent del plenari, que vam convocar el 31 de maig, i ara s'està omplint els grups i es convocaran les primeres reunions durant el mes de juliol. D'acord, per tant, ho tenim molt a prop ja al començar aquesta feina. Quins seran els primers passos que farà aquest Consell? Per on començareu? Perquè entenc que hi ha moltíssima feina. Per on es començarà a construir tot plegat? Sí, el que volem és constituir aquests grups de treball i que hi hagi un primer debat i una primera anàlisi de com es troba cada àmbit cultural, no? Veient les mancances, les necessitats i com pot ajudar l'administració. Com he dit, és un òrgan que hi ha càrrecs electes, hi ha personal tècnic d'ajuntaments i també hi ha gent de les associacions, de la part social, de la part social, la indústria cultural, etc. Per tant, és una eina que tots els membres de la cultura poden aprofitar per posar-nos a deures, des del Consell Comarcal fins als ajuntaments, i en tot cas, si es tracta de cercar recursos, ja anirem a Generalitat o anirem a la Diputació de Barcelona que ens donin un cop de mà. Per tant, ara primer hi haurà un primer procés de debat i unes conclusions preliminars que esperem que siguin a finals d'aquest any, i el plenari de l'any que ve, doncs, això ho traslladarà en els ajuntaments i en el Consell Comarcal. És un òrgan que va lligat amb el cicle electoral, perquè hi ha molts membres que som càrrecs electes. L'any que ve, el 2023, maig del 23, hi ha eleccions municipals. Per tant, el juliol, setembre de l'any que ve, doncs, es tornarà a constituir amb els càrrecs electes. El que pretenem és que aquests grups de treball no parin. Per tant, ara, que comencin a treballar, que siguin aliens al cicle electoral i que hi hagi un bon traspàs de les conclusions cap al mandat que ve. Molt bé, per tant, això també és important, no?, en aquest curs polític, no?, que no haurà d'influir, però lògicament, doncs, sempre acaba tenint sempre aquesta part en la importància de tot aquest mecanisme i d'aquest funcionament. Acaba incidint, és que els mandats són de 4 anys i segons com són curts. I passa ràpid, també. Passa volant. De fet, aquest projecte el teníem ja a inici de mandat i el vam haver d'ajornar pel tema de la pandèmia, però bueno, és un compromís que teníem recollit en el programa d'actuació comarcal, que vam aprovar tots els grups comarcals, i abans d'acabar el mandat s'havia de posar en marxa. Ara és feina de tots els membres del plenari, que som una trentena de persones, que això sigui una eina que vagi més enllà i que sigui útil. Mare, veus que ho deies fa uns minuts, quan començava aquesta entrevista, deia que som pioners, no?, al Maresme, som pioners amb un consell com aquest que s'està constituint. Entenc que això també és una responsabilitat, no?, perquè depèn com surti, pot ser també com els ulls d'altres consells que poden copiar la idea o inspirar-s'hi, no? Exacte. Bueno, tant és així que en el consell, el plenari inaugural, que vam constituir el Consell de Cultura, va assistir un representant del Departament de Cultura de la Generalitat, el director de Serveis Territorials, Andreu Felip, perquè, bueno, ha tingut molt interès en veure com funciona i a veure si també es pot exportar a altres comarques. És més, hi ha comarques del nostre entorn que ja ens han consultat com ho hem fet i les finalitats i com està funcionant, i ha tingut contacte amb altres consells comarcals que tenen interès també de fer-ho. Segurament, doncs, el reglament que tenim aprovat, que està aprovat pel ple, per tant, és un òrgan col·legiat, doncs, segurament ens l'estan observant i potser serà font d'inspiració per altres comarques. Molt bé, parlàvem d'aquest consell que tot just està constituint i fent aquests grups
grups que començaran a caminar a partir de primers del mes de juliol. La intenció és que, és veritat que hi haurà aquestes variacions, com dèiem, dels càrrecs electes que aniran canviant, no?, en el moment que arribi aquest moment, però l'objectiu és que aquest Consell duri en el temps, és a dir, que no tingui una finalitat, que vagi treballant a mesura que van passant els anys. Exacte, a veure, jo ja ho vaig dir també el dia de la inauguració, que això no ha de ser una foto d'inici, perquè a vegades pot passar, no? T'esmerces molt en crear alguna cosa i allò no té continuïtat. Per tant, hem de generar sinergies i un, que sigui un motor, no? De debat i de proposar i de fer coses. I aquest motor hauria de funcionar sol, independentment de, com he dit abans, del cicle electoral i dels polítics. D'acord. O sigui, el polític hem... El polític ha creat aquesta eina i, per tant, els actors principals de la cultura se n'han d'aprofitar. Si no, és que no té sentit de continuar. No serveix, per tant, que això vagi més enllà de la foto d'inauguració. I ara, al juliol, crearem aquests grups, començaran a treballar. Des del Consell Comarcal hem posat al servei dels grups de treball un suport tècnic. Per tant, hi haurà una persona que dinamitzarà, aixecarà actes i... interrogarà i farà que hi hagi participació. I la idea és que l'any que ve, doncs, ja tinguin dinàmica pròpia i les conclusions, hi hagi unes primeres conclusions abans d'acabar aquest mandat, però que tingui vida més enllà. Encara és una mica d'hora, però els ajuntaments, que també treballeu colze a colze amb moltíssimes coses, s'han interessat també per aquest Consell de la Cultura? Us han preguntat per què serveix, com funcionarà? És a dir, hi ha interès també pels municipis? Sí, de fet, hi ha diversos municipis que en formen part. O sigui, no en formen part els 30 municipis, sinó que hi ha una selecció. El reglament estableix que hi hagin 3 regidories de cultura del Maresme i 3 persones tècniques de cultura d'ajuntaments, triats entre franges de fins a 5.000 habitants, de 5 a 20 i de més de 20. El que jo he proposat és una modificació d'aquest reglament i posar una línia en els 10.000 també. Perquè de 5 a 10 és la meitat, i llavors és una franja massa gran. I és així, tant així que hem incorporat una nova regidora d'una d'aquestes franges que jo proposo. Llavors, aquests representants d'ajuntaments han estat triats pel conjunt d'alcaldies. D'acord. O sigui, hem fet, abans de constituir el Consell de Cultura, hem fet tot un procés de tria dels vocals, de les persones que formen part del plenari, i en el cas dels ajuntaments, doncs això s'ha votat en el Consell d'Alcaldies del Maresme. I per tant, tenim, per exemple, la regidora de Sant Cebrià de Vallalta, la regidora del Masnou, com a municipi de més de 20.000 habitants. De la franja intermitja, doncs hi ha de Palafolls. Qui més? Bueno, ara em deixaré... així de memòria em deixaré alguns... Però vull dir que hi ha una selecció de persones que representen ajuntaments triats pels mateixos ajuntaments. D'acord. Doncs, Marc Bosch, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Ens acomiadem també de tu, perquè ja gairebé estem a punt de començar vacances a l'Ona Maresma, però esperem al setembre poder-te tornar a convidar perquè ens expliquis, doncs, com van aquests primers passos que ha començat a fer ja aquest Consell de la Cultura del Maresme. Perfecte. Moltes gràcies per convidar-me i que tingueu molt bon estiu tots plegats. Bon estiu. Gràcies. Vinga, adéu-siau.